Benvolguda secretària general d'Administració i Funció Pública, benvolguda directora general, conferenciants, amics, tots els participants avui en aquesta jornada sobre el Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball, que de fet va ser ahir i no avui, però que, ja, que està bé de celebrar-lo. Precisament ahir a la tarda, amb motiu d'una de les activitats que fem a l'escola, que són les tardes directives, vam fer una sessió que parlava dels Golden Workers, no? Utilitzant un anglicisme per intentar no dir targeta daurada, per dir-ho així, però que en el fons ve dir el mateix, ve ser el mateix, té el mateix concepte, i parlaven des d'una perspectiva més general sobre el que, diguéssim, la transmissió del coneixement a través del, no, del, de l'intergeneracional, no, a dins de la funció pública, no, i els inconvenients que té, doncs, l'envelliment del cos de la funció pública. No? L'objectiu d'aquesta jornada, de totes maneres, és enfocar-ho més des de la perspectiva pràctica, per dir-ho així, des de la perspectiva de la salut laboral, no? De la prevenció dels riscos, no? De tot allò que pot comportar, no? el que aquest envelliment tingui uns efectes grans en el lloc de treball concret. No? Jo ho vaig dir i torno a repetir, no? En el meu departament de la Universitat de Barcelona, que és el d'Història Contemporània, som 36 persones i jo sóc el penúltim més jove i tinc 59 anys, faré aquest any, no? Per tant, no anem bé, perquè si jo sóc el dels més jovenets vol dir que els altres, no? I al final tots anirem en taca a taca per als passadissos, perquè nosaltres ens, diguéssim, ens jubilem als 70 anys, els professors d'universitat, i els nois se'ns hauran anat perquè, entre altres coses, no hauran tingut cap mena d'oportunitat de treball. No? I aleshores el risc ja no serà de salut mental més que no pas de salut física. No? Bé, en tot cas, sigui com sigui, moltes gràcies, secretària, per confiar en l'escola sempre amb per aquesta mena d'actes, no? I reitero la benvinguda i tens la paraula. Gràcies, director. Hola, benvinguts i benvingudes a tots a l'Escola d'Administració Pública, que també estem nosaltres encantats de que sempre ens accedeixi a aquesta sala perquè fer les activitats aquí, primer al centre de Barcelona, que ja és difícil trobar algun immoble de la Generalitat al centre de Barcelona, i una sala d'actes a 6, és un luxe per tothom. Per tant, també igualment gràcies, director. Fem aquesta jornada un any més, organitzada pel Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, amb commemoració, com deia el director, del Dia Mundial de la Seguretat i Salut en el Treball, que com tots recordarem, perquè a més jo ja em sembla que ja fa el tercer any que ho dic, té el seu origen l'any 1996, amb una actuació que va prendre la Confederació Internacional d'Organitzacions Sindicals Lliures en un acte d'encesa d'espelmes a Nova York en record dels treballadors i les treballadores víctimes d'accidents laborals i malalties professionals. Aquest és l'origen, diguéssim, d'aquest dia. Per aquest any 2016 hem escollit reflexionar sobre el tema que explicava el director, l'envelliment dels treballadors. És evident que és un aspecte que va molt més enllà de la prevenció de riscos laborals, però que té un impacte directe en la gestió de les persones i en la gestió de les organitzacions. Com dèiem, l'envelliment de les persones i la seva incidència en el treball té incidència en la gestió i en la salut laboral. Però directament té molta incidència també en el dia a dia de les persones i de l'organització. Per què hem escollit aquest tema tan important? Bueno, primer, la primera raó és perquè la campanya de l'any 2016-2017 de l'Agència Europea de la Seguretat i la Salut en el Treball és treballs saludables a cada edat.
Abans l'edat laboral era molt més reduïda, ara cada vegada s'amplia molt més. Però per altra banda, i arribant a la nostra organització, tenim un problema, jo no diria greu, perquè al final tampoc és greu, però tenim un problema amb l'envelliment. La crisi econòmica ha portat que no entrés personal jove al sistema. Portem molts anys en l'administració de la Generalitat en què no sols no hi ha ofertes d'ocupació pública, o sigui, no sols no hi ha oposicions perquè no estava permès per la pròpia llei, sinó que a més no hem incorporat interins. Una decisió, diguéssim, que es va prendre a nivell de totes les administracions i que des de Catalunya, doncs, evidentment, també la vam haver d'assumir, en què no han entrat interins, com vosaltres sabeu. Això que ha fet? Que es n'és envellint molt la nostra organització, i així és. És a dir, no és allò un imaginari, és així. O sigui, fixeu-vos vosaltres a les vostres unitats quantes persones teniu de la franja, ja no dic de 20 i pocs, perquè segur que encara estan estudiant i fent màsters, quanta gent teniu de mitjana de 30 anys? Pocs, pocs, molt pocs, i molt menys que hagin entrat els últims anys. Pensem que ja fa 5 anys que no fem oposicions. Ara vam obrir la veda l'any passat, la veda, vam fer una oferta, i aquest any en farem una altra oferta d'ocupació pública que permetrem, per exemple, segurament l'entrada, doncs, de 1.700 docents, 300 Mossos d'Esquadra, i es van envellint. Hi ha col·lectius on això és un veritable problema. Que la plantilla estigui envellida té un valor, és a dir, el coneixement de l'experiència i la maduresa és molt bo, i per tant no tot ho hem de mirar malament, però hi ha col·lectius on sí és un problema, i passa a ser també un problema de salut laboral. Mossos, bombers, hi ha tota una sèrie d'oficis amb què aquest té un impacte. Per tant, té un impacte a les organitzacions i al final, evidentment, té un impacte amb la salut laboral, i és un tema que no és trivial i que nosaltres l'hem considerat molt important. Jo crec que avui podeu reflexionar abastament sobre aquest tema. Com ja sabeu, farem la jornada en dues parts. La primera part, hi haurà una conferència que amb el tema de com afrontar l'envelliment dels treballadors des d'una perspectiva de salut laboral, i a la segona part hi haurà una taula rodona amb el nom d'instruments per millorar la gestió de la prevenció de riscos laborals, en què intervindran diverses persones. Com no podia ser d'altra manera, jo voldria agrair, més enllà de l'escola que ens cedeix a l'espai, també la valuosa participació en tots els aspectes, també financera, que és molt important, de ACPIO, i que ens ajuda any rere any a organitzar aquesta jornada. Dono, per tant, com a inaugurada la jornada, i passo a presentar la primera intervenció, que és la doctora Consol Serra, que ens farà la conferència magistral. La doctora Consol Serra és cap de Servei de Salut Laboral del Parc Mèdic de Salut Mar de Barcelona i directora del Centre d'Investigació de Salut Laboral. També té un ampli currículum en l'àmbit de la docència. Si entreu a internet veureu el seu ampli currículum, perquè no tinc temps d'explicar-lo tot. Estic segura que serà molt interessant, i és un tema que jo us animo a reflexionar-hi, perquè des del punt de vista, diguéssim, del lloc que ocupem nosaltres en l'àmbit més directiu, és un tema en el qual hi estem reflexionant molt, tenim moltes dades a la mà del que està passant, i més enllà de l'impacte que pot tenir això amb el dia a dia de l'organització, pot tenir un impacte també en l'àmbit de salut laboral. D'acord? Moltes gràcies, i que feu bona feina.